dia més a l'Espai Sanarte. I res, com veieu, avui no faig tampoc massa bona cara, he tingut uns dies bastant durs i no m'he trobat gaire bé, he tingut febre, per això veieu que m'ha sortit aquest herpes aquí, però he decidit que s'han de veure totes aquestes coses també dintre del trajecte i així animo a unes altres persones doncs, a empoderar-se i tot i que a vegades s'atravessem moments que no són ni màgics ni desitjables i aquestes coses, doncs hem de tractar de continuar lluitant per viure i si podem viure ben fort, millor. Avui us porto aquests elements, són dos cosetes que podeu comprar per internet de la marca Bedfit, són molt econòmiques i a mi em serveixen en dies com avui que no puc fer molts exercicis i cansar-me massa, a més tinc bastant de dolor en el braç, doncs aprofito. Aquesta bola és com de silicona, és molt tubeta i a part té un relleu que m'ajuda a treballar amb la mà esquerra tot el tema del relleu i és fàcil, o sigui, posem la mà i aleshores amb la mà dreta fem massatges a la superfície de la palma per fer l'escalfament. Ja he fet prèviament l'escalfament en aquest element amb tot el braç, allò que ja us he explicat, i aleshores doncs, anem fent, podeu fer per tota aquesta banda d'aquí, la part interna. Jo no faig massa pressió perquè si pressiono molt doncs la cosa no és massa empitjora. I bueno, en aquesta zona d'aquí, com veieu, tinc aquí com una durícia i aleshores aquí treballo una mica més per portar sang. I mireu, en el dia d'avui, com tinc mal a la zona del colze, utilitzo això per recolzar mentre faig això i tracto de sostenir el braç alçat. Doncs aquest braç tinc mancada força i arriba un moment que com no faig servir això d'aquí, faig servir tota la compensació del trapezi, que és un múscul que sí que és funcional i tinc tota aquesta zona hipercarregada. De fet, crec que el que tinc la cara dormida i que ara m'han explicat que és el trigemi, segurament vindrà que això està col·lapsat perquè porto molts dies amb molt de mal a la zona aquesta interna d'aquí i en tota aquesta banda d'aquí. I la zona que tinc adormida és això d'aquí, o sigui, m'agafa com... És molt estrany perquè és la meitat de la cara i res, i a veure què em diuen, ja tinc neuròleg, com us he explicat, i veieu, doncs, mentre vaig pensant en aquestes coses que haig de fer aquesta setmana, que tinc un munt de metges que hauré de conèixer i que, bueno, per mi personalment, doncs, representa explicar cada vegada que coneixo amb algú doncs tot el procés que he viscut i en el meu cas doncs, és un accident intrahospitalari que va començar tot per aquí i és a vegades molt difícil, doncs és com obrir la caixa de Pandora. Comences a pensar i m'agrada més estar en un altre espai creatiu i per això em poso aquesta taula i sempre penso com puc arribar a gaudir amb el procés que estic vivint. I res, aquest també, i aquest el podeu fer servir per treballar la força, o sigui, veieu? Perquè és tubet i a més també funciona com a relaxant, jo a vegades el porto a les butxaques. I aquest a mi m'ha anat bé perquè, com veieu, és flexible i aleshores, com és suficientment gran, no cau i faig aquest exercici. També l'agafo i aleshores tracto de fer, o sigui, l'agafo amb aquesta mà, coordinar, de fer entrar cada dit d'aquesta manera per aconseguir coordinació. Doncs això a vegades falla i no és tan dur com l'altre exercici que ja us he mostrat, que és tot qüestió de força. També hem de treballar l'agilitat i que respongui bé a la imatge. Jo haig de mirar perquè a vegades quan no miro no faig pinça. Aleshores miro que toquin les gemmes dels dits. I res, el podeu fer servir també per fer això, o sigui, per donar volta a la mà, que també serveix. Veieu, en aquesta mà no hi ha dificultat per fer aquest moviment, però amb aquesta jo haig de pensar-m'ho. I aleshores, un altre cop he llençat la paperera. I res, doncs aquests dos elements són ideals per dies com avui, que estem amb l'energia més baixa, que estem sortint d'una ensopegada i ens ajuden a començar a posar el motor en marxa. Això sí, en tots aquests dies que he estat així trobant-me malament, amb febre i de més, perquè a més aquesta vegada, a part de trobar-me malament físicament, emocionalment m'ha costat una mica.
Suposo que fa 4 anys i tot el que ha passat en el metge doncs m'ha afectat i bueno, doncs he passat uns dies i he aprofitat per escriure, per pintar, com us he explicat, des del llit. Però també us haig de dir que no he deixat de moure'm, o sigui, des del llit es poden fer exercicis, insisteixo en això que us estic dient, per tal de conservar el que hem aconseguit i així quan ens aixequem d'aquests 3 dies dolents en el meu cas, doncs ens aixequem amb força i no estem avall i aleshores és molt més fàcil, no?, en reemprendre la feina. Avui personalment he pogut fer el circuit sense gaires... o sigui, no ha sigut el millor circuit que he fet, però l'he pogut fer de peu i això és molt guai. I ara, en el dia d'avui, també us porto una recomanació de llibre a l'Espai Arte, dintre de l'Espai Sanarte, que seria una recomanació cultural. És un llibre que moltes àvies coneixen, doncs aquestes dues persones d'aquí, que són fundadors del Manantial de la Salut. Durant els anys 80, abans que jo neixés, hi havia un programa a la televisió on ells sortien donant consells sobre fitoteràpia i herboristeria. El llibre és brutal, m'ha ajudat molt a no haver de prendre tots els medicaments que et donen, no? Els AINEs, que si protectors, que si cortisona... Doncs en aquest llibre he trobat kits per anar tirant i herbes que a més són adaptògenes i que són aliades a la meva recuperació i que si han funcionat per mi, doncs també poden funcionar per a altres persones. I bueno, res, explicar-vos que el disseny a més és molt maco, no estic treballant pel Manantial de la Salut ni res, és realment un llibre doncs, que aprecio molt que porti dibuixos i que sigui tan maco i bueno, us llegeixo, s'ha obert per aquesta fulla i us llegeixo, per exemple, una cosa molt maca que he trobat. Mireu, és una cita de Goethe, bueno, una poesia. L'amor, a la veritat, es coneix, en què per tot arreu sap trobar i estimar quelcom de bo. Torno a dir, l'amor, a la veritat es coneix, en què per tot arreu sap trobar i estimar quelcom de bo. Crec que té raó el llibre i el Goethe. Moltes gràcies i fins al pròxim dia.